Hola, què tal? Benvinguts. Avui ens trobem amb una mini cuina, diguem, gairebé una cuina de joguina, però aquí al costat n'hi ha una altra de més professional. Aquesta hora, diguem, que és una estona que està tranquil·la, no hi ha gaire moviment, perquè és d'hora al matí, per això ho hem pogut fer, i avui ens hem desplaçat a Can Jubany. I per què? Doncs perquè estem en companyia d'en Quico Arumí. Bon dia. Bon dia. Que és el cap o xef de cuina? Poder cap, no? Xef seria més cap a... més cap al, no, cap al sud. Cap de cuina, diguem. Molt bé, el cap de cuina d'un restaurant amb una estrella Michelin, o Michelin, com diuen molts, i que, doncs bé, són d'aquelles persones que no estan gaire a la vida pública, diguem, fer una feina molt important al darrere. Quico, comencem aquests dies, malauradament, sempre parlant del mateix. Sou un dels molts sectors afectats per aquesta maleïda pandèmia. Com s'aguanta això? Mira, com s'aguanta això, ja s'ha dit amb el Nando, més a tot, que és el, tresor de l'empresa. Com jo, com a cap de cuina, és un problema molt gran, perquè el sector estem deixant de generar ingressos. En el moment que deixem de generar ingressos, hi ha pèrdues. I... un desastre. Ha servit d'alguna manera, tots ho heu fet, no sé si reinventar-se, però sí buscar altres fórmules, no? El servei a domicili, en fi, a fer uns canelons que estan tenint un èxit brutal. Sí, el Nando el que hem fet l'empresa, hem fet croquetes, que ha sortit una línia nova d'empresa, que si Déu vol serà un boom, serà una empresa molt puntera. I nosaltres el que no hem fet menjar per emportar a casa, perquè també era una època complicada, som un restaurant d'única de nivell i costa molt tindre aquest engranatge per fer menjar per emportar, perquè la gent també està una espantada i... Nosaltres hem anat tancant, hem anat obrint, hem estat a l'hotel Albereda, hem fet projectes nous, hem mirat pel futur fer coses millors i hem intentat fer plats nous i reinventar-nos. Quico, anem, retrocedim. Com et ve aquest amor, diguem, per la cuina? Com, suposo que ja sí, no diré si neix, però ja... o no? Mira, jo de ben petit ja m'agradava cuinar, perquè m'agrada menjar. Se'm pot veure amb la silueta. Això és important, eh? Soc de menjar, i a mi m'agrada menjar. Jo disfruto, amb una taula sentat, disfruto menjant. Tot va començar de petit, que jo vaig... bueno, m'agradava cuinar, sempre m'agradava... amb 7 o 8 anys ja feia la meva truiteta, m'agradava. Allò que vens una casa que hi tens els avis, hi tens els pares, i sempre s'hi cuina. I em vaig anar fent gran, i el meu pare té un taller mecànic, els meus germans hi treballen, i jo m'hi podia quedar. Però jo era una mica rebelde, i vaig veure que allà em feien agafar sempre l'escombra. I el meu pare coneixia el Nando, coneixia un cuiner que es deia Àngel, i un dia va vindre el Nando a casa, li vaig fer els cafès, li vaig portar els postres, i li va agradar el Nando. Hòstia, aquest Nando es veu treballador. Com podia dir de tants, va fer aquesta expressió poder perquè es trobava gust a casa. I vaig començar aquí a treballar, vaig començar aquí a Can Jubany, vaig començar, diguem-ne, de cap de partida de primers, que jo vaig començar que no sabia ni tallar ni una ceba. O sigui, la teva primera experiència va ser aquí. O sigui, no has passat per l'escola d'hostal. No. La meva primera experiència va ser... Això encara té més mèrit. Bueno, mèrit podeu que m'ha ensenyat. Però vaig començar aquí cap de partida de manides, diguem-ne, de plats freds, que abans hem evolucionat molt en 15 anys. El que fèiem fa 15 anys, abans m'ho miro i penso... com ha canviat la cuina. Tenim una estrella fa 15 anys, o 18, ja en tenim una, dic... o els que ens de la Michelin no venen més, o... hi ha hagut un canvi molt gran. Jo vaig començar de cap de partida de quarto fred, i juntament tenia en Josep Maria, que era un cuiner ja format, que estava a passeria i m'ajudava. I doncs vaig començar a fer amanides, plats freds, aperitius, i com que era una persona que hi ficava molt interès, vaig anar pujant. I en poc temps vaig tindre una partida, i ja no agafava l'escombra cada dia, tot i que podia algun dia encara l'agafo, que no és cap mal agafar l'escombra, però vaig anar pujant, fins que, per circumstàncies, el cuiner va marxar a Mas Osó, em vaig quedar jo, el Roger, que era el cap de cuina, va plegar, i jo amb 20 i pico d'anys em vaig quedar com un cap de cuina, 20 i pico d'anys, a la sombra, perquè el Nando, clar, 20 i pico d'anys, un cap de cuina a Can Jubany era molt jove. Era com la sombra del Nando. El Nando hi era cada dia, jo li feia els sofregits, li picava el julivert, fins que cada dia vaig fer més, vaig començar amb 20 i pico d'anys a començar a fer compres, el Nando em deixava fer, el Nando, la sort que he tingut, que el Nando també m'ha deixat fer sempre molt.
sempre controlant-me, perquè el nano és com una àliga, està molt amunt però veu tot. Em va deixar fer compres, anar controlant, i a poc a poc m'he anat espavilant, i ara li porto a aquest restaurant. Juntament sempre ell és l'amo, el gerent, i està sempre, però jo intento fer la meva feina. Realment, doncs, és un camí que no tothom doncs, ha tingut l'oportunitat, no? I a més, com molt bé dius, tenint mestres a davant i sobretot tenint una persona com el Nando, doncs això no sé si ho fa més fàcil, però si més no, tens alguna porta més oberta, no? Jo treballant amb el Nando ja he tingut moltes portes obertes. He pogut anar a fer algun estatge a restaurants d'estrella, com el celler de Can Roca, que m'hi entra tothom 15 dies. I també l'aval de poder treballar a Can Jovany és un aval molt gran. Dius, tu treballo a Can Jovany i s'obren moltes portes, perquè és una casa bona i solvent. I això que és molt important. També, lògicament, suposo que hi ha molta joventut en aquest cas, nanos que venen de l'escola. És més fàcil? Estan més allò disposats, no?, a aprendre, perquè és el que volen si venen aquí. No, exacte, aquí ho fem molt fàcil. Tota la gent que hi ha aquí treballant a Can Jovany ara, que jo sóc un d'ells, som tots que hem vingut d'escoles o han vingut aquí molt joves i els he format. Això és com una cadena, una tròfica. El que no fa equip, els mateixos companys que viuen al pis, que hi ha dos pisos, que el nano té dos pisos, que té molts treballadors, els mateixos companys ja l'aparten. El que contesta, el que beu més cervesa al vespre, el que porta mal rotllo, el que no sap tindre company, ells ja el van apartant. Ja em van arribar amb veus. Tu, aquell contesta, aquell no sé què, aquell no neteja els racons, aquell, i finalment ja el vas apartant. Et vas quedar amb gent que no és que siguin més bons o més bons, que tinguin ganes de treballar, que tinguin compromís, que tinguin... He tingut gent que a vegades dius, aquest noi li costa una mica, li costa perquè hi ha gent que li costa més o li costa menys, però té bon cor, té interès, té ganes, dius, me'l quedo, perquè és un tio que no et falla, ve a l'hora, és puntual, si s'equivoca ho fa amb el mal cor, clar, si s'equivoca gaire, dius, tu rei, dues coses és vermella, però bon cor. És una feina sacrificada, perquè són moltes hores, i d'acord que teniu el dia de festa setmanal, però vull dir, dissabtes, aquí feu festa el diumenge. Dos dies. Bueno, això també ha anat canviant. Home, jo també ja... ha anat canviant. Ojalà pogués fer 8 hores un dia o fer-ne 4, perquè el que m'agrada és viure. A mi la cuina és... La gent diu, la cuina és la teva vida. No, la meva vida és la meva família, i la cuina és una part de la meva vida, perquè jo la cuina m'encanta. I m'agrada cuinar, m'agrada cuinar a casa, m'agrada anar amb uns amics i remenar l'olla, m'agrada. Com el que li agrada remenar cotxes, li agradarà sempre. Però a mi, si pogués treballar menys, ho faria un dia. No. Aquí estic bé, tinc dos dies de festa. Estic bé perquè també assumeixo el meu rol. Treballo 12 hores cada dia, o 11. El diumenge, si tinc de fer comanda, faig comanda. Si el diumenge em truco, tu em porto múrboles. Doncs agafo el meu segon. Tu vés a obrir Can Jovany, o m'espavilo. Però és la meva vida. Diguem-ne que ojalà pogués cobrar més i treballar menys. Això seria l'hòstia. Això la majoria. Això ens agradaria a tots, no? Sí. Hi ha una cosa teva que ens crida l'atenció, ens crida, no? Ets un amant del món de la tòfona. Sí, bueno, m'agrada. També per mi jo penso que a vegades és una escapatòria, perquè el que m'has comentat abans, que hi ha molt nervis, jo tinc pressió, tinc nervis. Hi ha moments que el servei s'encalla i tinc un equip molt jove, que tinc un equip que a mi ja té 21 anys. 21 anys, però no els canvio per res del món. Però hi ha moments que s'encalla el servei i jo haig de desencallar el servei. I no puc cridar, tinc de fer anar les meves mans. I anar al bosc amb els gossos és llevar-te d'hora al matí, fer el cafè allà a la gasolinera o fer el cafè a casa, treure els gossos, fer aquell entrepà que ha fet el dia abans que el pa és tou. I el Coca-Cola està calenta, però allà al bosc, que culls quatre tòfones. És com una escapatòria. A més, la tòfona m'agrada i m'agrada treballar-hi. I per mi és com una escapatòria. És com el que vas esmorzar diumenge amb els amics i xerren de futbol i de política i s'esbaralla amb els companys una hora, doncs jo anar al bosc és estar amb aquells gossos, donar-los i... Jo també veig que els meus gossos els tinc a casa, en un pati. També és com puc sortir amb ells i donar-los el que es mereixen. Llibertat, córrer, collir tòfona, el que ells volen. Jo els dono aquesta llibertat, també. La tòfona també és imprescindible, pràcticament, en la vostra cuina, no? Sí, la tòfona per nosaltres és un emblema de la comarca. Ja estem parlant de la comarca. La tòfona és un segell d'Osona, tot i que no és la comarca més productiva de Catalunya, perquè tot és salvatge, no hi ha cultiu, però la tòfona per nosaltres... A Can Jovany, ara parlo amb Can Jovany, amb nom meu, a l'època de la tòfona és com estem més valents. Tòfona i caça, com el Toni Sala, els Casals, el peix sí que el toquem i toquem molt bon peix, però
Fort és el nostre, i l'Orca, tenim un Orca ara, que tenim un Orca, és sí, una meravella. Sí, també te volia comentar, quan he arribat, ja ho havia vist, però fa un goig extraordinari. Ara fa goig, ara està una mica molt terrós, perquè es veu molta terra, sí, avui normal. Ha plogut, però tenim el fava pèsol plantat, tenim maduixers, tenim cols, tenim un hortalà que és molt treballador també, i ens entenem molt bé, jo li porto la part de gestió de què plantem, i ell la part manual. I cada dia sortim a fora, avui perquè no l'has pogut veure, que més endavant ho podràs veure, cada dia surt l'hortalà amb un noi de pràctiques a dos i collim el els producte. Els he vist quan he arribat. Doncs estàvem collint el producte i el que és molt maco l'estiu és que sortim dos o tres i collim tomàquets, api, ho collim tot cada dia. I això és una passada. Això el producte és... Intentem que el producte, això és una cosa que el Nando també ha volgut molt, que no entri a una vera, que el producte sigui fresc. Tu no menges una maduixa que va de collir de l'hort, madura al punt de maduració, i no hi ha maduixa més bona. És que no hi ha més, que això és com una maduixa de casa, tens un maduixer a casa ben cuidat i fa 5 maduixes l'any, però les culls com estan al seu punt de maduració i te les menges són una passada. Hem volgut conèixer la interioritat d'una cuina i en aquest cas doncs, del cap de cuina de Can Joan, que és en Quico Aromier. Abans de començar em demanava, em faràs alguna pregunta trampa? Perquè l'entrevista és tal qual, no està preparada, ni ell sabia què li preguntava. Li he dit, no, cap pregunta trampa. Te'n faré una que no té res a veure amb la cuina. Però no és trampa. Ets un gran amant del futbol, ets un amant del Barça, i a més tens l'oportunitat d'haver estat moltes vegades amb el nou president del Barça, en Joan Laporta. Com ho veus, aquest nou cicle que comença? Jo et diré que estimo el Barça, també, t'haig de dir això. Jo sóc sincer, jo, algun cop n'hem parlat junts, jo el que vull és que jo, a Laporta, m'agrada com a tio, és un tio carismàtic, poder li falta una mica de... va molt a tope, però, hòstia, és la persona que a mi m'agrada. Jo el que vull al Barça, el que m'agradaria és que som un equip, som un grup, no som un país. Tots anéssim a una. I el president que hi ha ara, doncs, si el Freixo o el Font s'ajudessin, i hagués una unió, no hi hagués com un país que hi ha 5 partits polítics i van a matar, no, hi hagués que tots volem que el Barça el guanyi i juguem bé. I ara mateix, des que hi ha Laporta, sembla que no, però el Barça ha pujat, sembla que la gent hi hagi un boom. Home, necessitava estabilitat al club, no podia estar interinament tant temps. Jo... Això m'imagino la cuina de Can Joan sense un cap de cuina. Exacte. Per exemple, no? Bueno, sense un cap de partida, o... Bueno, un cap, algú... Els jugadors guanyen el partit, el president no el guanya, però... Si tens darrere un suport, sembla que el Barça jugui bé. Ara el Messi fa gols un altre cop, que no sé si és perquè no en feia, però ara fa gols. Se'l veu més alegre. Se'l veu més alegre. Jo vull que el Barça vagi bé. Tu creus que es quedarà el Messi? Es quedarà segur. Es quedarà segur. Jo ho afirmo. Molt bé, doncs aquí queda gravat això, eh? Queda gravat. Quico, ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tu. Igualment. I bé, seguir endavant i escolta'm, felicitats a tu, a tota la gent de Can Jovany, amb en Nando Jovany, que també hi tenim una bona amistat, i per tant, esquivar aquesta crisi per culpa de la pandèmia tant com es pugui, aviam si ho podem acabar. Esquivar, no l'esquivarem perquè ens fan tancar. Jo ho entenc perfectament que ens facin tancar, però... També demano que des de la Generalitat, on sigui, una ajuda a l'empresari i una ajuda al treballador, perquè moltes famílies se'n ressentiran, però cada mes hem de pagar els impostos, això està claríssim, eh? Molt bé, Quico, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, i a vosaltres també, gràcies per seguir-nos a les xarxes. La setmana que ve tornarem amb un nou convidat o convidada. Adéu-siau.